Pensem un poc en el que signifiquen els camins. Vies que nos permeten anar d'un lloc a un altre, però que també nos permeten tornar. Els camins se poden prendre en sentit metafòric, com dia Machado, caminant no hi ha camí, se fa camí al caminar. I els camins, interpretats com a metàfora, també nos transporten, en este cas, de la paraula al significat desitjat. Avui, en Lochester, nos acompanya una persona que sap molt de camins, ja siga en el sentit més estricte de la paraula com en el metafòric. I no només de camins, també de ponts. Uns ponts que construïs dia a dia per a unir a persones i sentiments confrontats. No ha sigut fàcil, pues en la seva agenda no queden hores lliures, però hem aconseguit furtar-li uns minuts al gran Òscar Rueda. Benvingut, Òscar. Estem en Mosseguellos en Lochester, el programa en motiu del nostre 10è aniversari com a editorial, on estem convidant els nostres autors per a que ens conten un poc de la seva vida i de lo que ha sigut l'aventura de publicar en Mosseguello. Pues moltíssimes gràcies per convidar-me i així estic. Estic davant de l'home amb més càrrecs del món? Home, més càrrecs del món no ho sé. Els més càrrecs remunerats segur que no. A més que no són càrrecs, són ocupacions, són obligacions, responsabilitats. A vegades se veuen els càrrecs com si fos això un honor, però realment jo el que veig és la feina que donen si se vol fer bé, cosa que no sempre se pot fer quan s'està, efectivament, en tants llocs al mateix temps, una situació que a mi m'agradaria que en un temps pròxim deixi de ser així. Clar, la pregunta és que una mateixa persona col·labore o tinga tantes responsabilitats en tants grups distints de gent, és positiu o negatiu per a un moviment cultural com el nostre? Jo crec que té les dues cares. Ahir, per una banda, sí que és positiu que estiguem gent en àmbits diversos. Primer perquè aportem una certa coordinació i un cert coneixement de tots els àmbits, el qual facilita d'alguna manera treballar en equip. Però per una altra banda sí que és de veres que això demostra una certa anormalitat del nostre món cultural, perquè realment hauria d'haver molta més gent que poguera estar en una posició adequada per a poder repartir millor aquestes responsabilitats. Per tant, és una feina nostra intentar que aquestes persones vagin apareixent, trobar-les, formar-les, informar-les, animar-les per a que s'apugen al carro i puguem fer aquesta feina molt millor de la que la puguem fer nosaltres en aquest moment. I a nivell pràctic, esteu dies que tenen 30 hores, perquè és impossible. Se preguntem tot el món com arribes a tot. Home, a vegades no s'arriba a tot. Arribar a tot vol dir que moltes coses que haurien fer-se en menys temps se fan en més temps o no se poden fer en el temps ideal perquè no hi ha temps material. Al final hi ha que repartir-se el temps, centrar-te en les coses més pràctiques i les que no tenen tanta practicitat o no són tan urgents, doncs deixar-les una miqueta de banda. I per supost intentar delegar, perquè al final és també un problema endèmic nostre. Jo penso que en tots els àmbits socials, però el saber delegar jo crec que és una assignatura pendent que tots tenim que treballar més. Però bueno, se va fent, poquet a poquet, en l'ajuda de tots, i traguent hores del temps lliure, que al final és una cosa que també passa factura. I abans ho comentava en vosaltres, que li lleves temps a la família, a les amistats, al teu temps lliure, i encara que això siga també part del temps lliure, perquè és una cosa que fas en gust i tens que prendre-te-la també com una afició, però sí que és de veres que en certs moments te pares i penses para un poquet el carro, que això no és vida. I aquest és un punt en el que estem en aquest moment. Vaja, com col·labores i tens tantes responsabilitats en tantes entitats, he pensat un xoc que ens va permetre parlar de tot això en el temps curt del que disponem. Vaig a treure unes targetes, en cada una d'elles apareix una entitat en la que col·labores, tens responsabilitat, tens càrrec, etc. Vull que digues la primera frase que te vinga a la ment, no la penses molt. Val? Comencem. Vinga, va, tira-li. Real Acadèmia de Cultura Valenciana.
Real Academia de Cultura Valenciana. Se podria dir ciència en cor valencià. Ciència i cor valencià. L'Orrat Penat. L'Orrat Penat. Me vas a preguntar tot, així que ja va... No pots repetir la frase, Pues jo l'Orrat Penat diria passat, present i futur. Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Els romàntics de la llengua. Plataforma Valencianista. Valencianisme social i aplicat. Canviem. Les províncies. Les províncies. Home, vaig a dir dos frases. Una que és evident, que és el diari de K, i una altra que és una finestra que m'ha donat al món valencià. Poble democràtic. Poble democràtic. És que clar, no puc repetir. Poble democràtic és, jo diria que sobretot il·lusió, coherència i ganes d'un futur millor. Casal, Bernat i Baldoví. Casal Bernat i Baldoví és la millor experiència valencianista i no valencianista que probablement hagi tingut des que estic clavat en aquests temes. I per últim, i en estarem enllaçant, encara que m'ha agradat aquesta resposta, l'Oronella, foment de les lletres valencianes. Una responsabilitat que portem a muscles, com diria Xavier Casp, perquè calia. Que calia. He dit que anàvem a reincidir perquè, si algú no ho sap, estem davant d'un dels socis de Foment de les Lletres Valencianes, que és actualment l'associació que controla l'Oronella, l'editorial. Sou diversos socis, no? Tres socis. Tres socis. A banda de mi mateix està Ricard Folgado i Júlia Madeguarias. I, bueno, som competència. Efectivament, sí. Molts espectadors mos han preguntat si se duien bé o se duien mal. No? És molt típic, no?, que entre editorials potser n'hi ha que se pique. I jo sempre responc el mateix, que ojalà n'hi hagueren 30 editorials més i tinguérem la competència de 30 editorials més. Això seria un símptoma de que tot funciona i de que tot va millor. Però que en el nostre cas jo crec que la relació és bona, no? Jo penso que sí. Jo coincidisc amb tu. Anem a veure, al final no podem deixar de ser competència perquè estem competint per un nicho de mercat que és el mateix, no? Que és la gent que llig i que vol llegir llibres en valencià. Però al mateix temps jo penso que hi ha una bona relació. Primer perquè la competència és positiva i ens espavila els dos en voler fer les coses cada volta millor. I segon, perquè quan fa falta i tenim que col·laborar en qüestions que són d'interès dels dos, doncs ho fem. I això, sense deixar d'haver aquesta competència, però al final ens donem compte de que formem part d'un mateix projecte global, que és el valencianisme idiomàtic, en aquest cas, o la creació literària en llengua valenciana, i en això estem. Per exemple, havent col·laborat en la fira de la Real Acadèmia, l'última fira organitzarem un concurs, el de microrelatge, que va ser el primer, i ho farem en conjunts, ho farem... Clar, efectivament, al final la nostra perspectiva és molt distinta a una llengua com el castellà. Està clar que el castellà no és una llengua que estigui en perill, el valencià és una llengua minoritzada i damunt, si a més de ser en valencià o és la nostra normativa, que estem en la situació en la que estem, al final necessàriament estem condenats a dur-nos bé. Jo veuria absurd dur-nos malament. Una cosa és això i una altra, evidentment, és que siguem el mateix. Efectivament, no som el mateix, cada un tenim la nostra filosofia, i jo penso que a més la gent la veu, no?, per la línia dels llibres, per l'estètica, això cada un tenim la nostra línia, que pensem que és la més correcta, però a partir d'ahir aquesta competència és positiva i quan hi ha de col·laborar, col·laborem, que jo penso que és el que la gent també ens demana. Ho agraeix. Vaig a tornar a lo que has dit del casal perquè m'ha encantat. Has dit que és la millor experiència que has viscut en el món del valencianisme. Sí, per molts motius. Primer,
perquè el valencianisme en el món de les falles sempre ha estat molt viu i continua estant molt viu, però li faltava una coordinació, li faltava una visibilitat. Tot el món deia que les falles eren molt valencianes, però a l'hora de la veritat s'observava que poquet a poquet se mos anava llevant terreny. No? Se desvirtuava aquest missatge cap a altres camins que no són el que nosaltres entenem per identitat valenciana i identitat fallera. Per tant, posar en contacte tota aquesta gent, que molta d'ella ja es coneixia però mai havia treballat en conjunt, i anar trobant, gràcies a aquesta sinergia, més gent que també està en aquesta línia i poquet a poquet anar creixent, fer coses que realment tenen una repercussió més enllà del nostre xicotet món, no? I que tenen una repercussió en tot el món faller, la gent mos coneix, mos valora, també mos critica, que això pues, també està bé, perquè quan a tu te critiquen i ixen sense que tu els ho hagis demanat parlant malament de tu, vol dir que a certes persones s'està fastidiant el que estàs fent i per tant que vas pel camí correcte. I a més mos ho passem molt bé. Que és lo important. Exacte, totes les juntes, com a bons fallers i falleres, pues, mos ho passem de categoria. En tots els actes que fem sempre hi ha aquest punt graciós, aquest punt... Gamberro, no? Efectivament, no? I, clar, i això pues, també facilita que el grup se mantinga unit, que hi hagi, anem a dir, una familiaritat, no diria amistat, en alguns inclús amistat, nosaltres no diria tant, no? Perquè al final hi ha gent de pensaments molt distints, del cas Albert i Valdoví, però al final els fins estan molt clars, podrem discutir sobre com aconseguir-los, podrem a lo millor deprimir-nos perquè no aconseguim tot el que volem, però la línia està molt marcada i l'evolució també, per això jo estic molt content. I perquè pense que això, pues, independentment de la gent que circumstancialment siga president, o siga secretari, o siga tesorer, això va continuar i el conjunt del col·lectiu faller percep molt bé què és el que volem i per què ho volem. Genial. Per canviar un poc de tema, saps que estem així perquè complim 10 anys i dins d'esta època tan curta, dins de l'editorial, tu has format part d'ella publicant un llibre amb vosaltres, que el tinc així, Sí, senyor. que és Té futur, la normativa de l'idioma valencià, que ja anem per la segona edició, i que, evidentment, com diu el títol, pues, analitzes les normatives i si té futur o no té futur. No vull incidir molt en el contingut perquè crec que ja deixa prou clar de què tracta i si algú vol el pot comprar a través de la pàgina web o dels nostres punts de venda. M'interessa fer-te 2 preguntes molt directes. Primera, i vull que respongues prou breument, ja que anem curs de temps. Tu creus que té futur l'actual normativa de l'idioma valencià? Si no creguera que té futur, no estaria on estic. Jo crec que té un futur, però aquest futur depèn de moltes persones. O sigui, aquest futur el tenim que construir entre tots. Pot tindre'l, però el tenim que construir, el futur se va construint cada dia. Així que la resposta és que sí, però si mos el guanyem. I segona pregunta directa i a la llaga. Sabem que existeix un conflicte que ve d'abans que nosaltres entrarem en aquest món, que és el tema de l'accentuació. Dins de les normes del Puig existeixen 2 corrents d'accentuació distintes. Creus que algun dia superarem aquesta barrera i anirem tots en la mateixa direcció, en la mateixa normativa? Jo crec, espere, desitge i com ha dit Adés, treballaré per a que així siga. És precís que ho aconseguim. És molt difícil convèncer a la societat d'una postura, siga la que siga, si entre nosaltres mateixa no ens acabem de posar d'acord en qüestions que vistes des d'un punt de vista potser són nímies, no tenen importància, però des d'un altre punt de vista sí que la tenen. Jo crec que ja, efectivament, com tu bé has dit, tant tu com jo entrarem en el valencianisme després de que ocorreguera aquest distanciament entre aquestes 2 parts. Per a mi són totes importants, és com preguntar si vols més a ton pare o a ta mare. Tots han construït el valencianisme i nosaltres pensem com pensem gràcies a ells. I la nostra responsabilitat està, potser, que ja que no visquerem en primera persona allò, que puguem donar-li una solució que siga respectuosa en la memòria i en el reconeixement de totes aquestes persones, però que al mateix temps ens permeta avançar. Per tant, la resposta és que sí i que també tenim que treballar. A tu. A banda d'aquest llibre, independentment de Moseguello, has publicat altres llibres
tens el de la senyora valenciana, que l'has publicat fa relativament poc en castellà, en una altra editorial. Tens també el que recull tots els artículos escrits en les províncies, i a més no pares de col·laborar en la Real Acadèmia, jo al·lucine. A més de treballar, de col·laborar en totes les entitats, traus temps per a escriure, investigar, perquè també t'agrada la investigació històrica, i damunt per a obtindre artículos de qualitat. Òscar, com ho fas? Mos tens que contar el secret. No te sabria dir una recepta màgica. Al final les coses se fan, jo suponc que perquè les coses que se fan en gust, perquè t'agraden, costen manco de fer, i les fas, diguem, d'una manera més eficient que unes altres que no t'abellixen tant. De totes maneres, clar, al final és una qüestió d'organització, efectivament, és una qüestió també de gestió de tots els treballs que se van fent, en el sentit que una cosa que ja has treballat és important tindre-la controlada, tindre-la present perquè te serveix de base per a escriure altres coses. I sobretot, una cosa que també m'ha donat compte és que quan més escrius, més fàcil te resulta continuar escrivint. La pràctica moltes voltes facilita que això se pugui aconseguir. Així que, bé, en això estem. Crec, i no és una opinió personal, crec que està prou demostrat que escrius ho fas molt bé, investigues molt bé el que escrius, i prova d'això són els innumerables premis que has rebut i que continues rebent. Crec que estàs rebent tots els premis que existeixen en el món cultural valencià i és que te falten. Donar-te l'enhorabona per els recents premis, com el de la plataforma valencianista que vas rebre, etc. Sí, a mi me dona una miqueta de vergonya tot això, o sigui, a mi no m'agrada, encara que al final totes les noves tecnologies te forcen a mostrar-te, però a mi, jo soc una persona prou discreta, que en general no m'agrada fer alardejar de les coses que se fan, però això me dona una miqueta de vergonya i també una responsabilitat, perquè al final és un reconeixement que te fan, que te posa en deute en els que te donen el premi, en el qual t'obliga d'alguna manera a seguir. Pues tens molts deutes ara mateix. Sí, jo soc molt deutor en aquest moment, sí. Però ara mateix t'és molt agraït. Ja per acabar, dos preguntes de la nostra trajectòria. En aquests 10 anys que vam publicar molts llibres, tu eres coneixedor de quasi tots els nostres projectes, inclús com a competència. En quin te quedaries? Quin creus que és el projecte de Mosseguello que més representaria aquests 10 anys? Joder, que bé que traguereu això. Moltes coses, però jo crec que tot el tema del llibre infantil, el disseny gràfic, el sentit que li doneu en general a les portades, cada una en la seva personalitat, també, diguem, en funció del tipus de llibre que siga, jo crec que és el vostre leitmotiv i deveu continuar per ahí, perquè ho feu molt bé, així que animar-vos, perquè jo penso que la gent això se dona compte i hi ha que explotar-ho. Vosaltres sou bons en això i, com ha ben dit Ades, quantes més obres feu, segur que millor eixiran i més apreciats pel públic seran. I l'última, dins del món editorial valencià, tant el vostre com el nostre, sabem, som conscients de que n'hi ha un nicho que falta per explotar. De tot el que tu creus que falta, què creus que seria el que més tires de menys? És que falten moltes coses. Se van fent novel·les, se fa poesia, tenim molt bons poetes, falta molta producció infantil, de totes les edats, no sols de contes infantils, sinó també narrativa juvenil, que no tenim pràcticament res, per no dir res. I també tenim el camp audiovisual. Jo cada vegada me trobo amb més gent, i tu te trobaràs d'ací poc, que té fills, però no té materials audiovisuals que donar-li en valencià. Correcte. No n'hi ha res, però és que pràcticament, encara que fos el valencià ABL mesclat, que podem definir-lo, tampoc. O sigui, directament o està en castellà o està en català, i això és aixina. Ahí n'hi ha un nicho de mercat que n'hi ha que veure'l, inclús no a un nivell nostre, sinó a nivell de tota la societat, i ahí n'hi ha que treballar, així que ahí ho deixem. Moltes gràcies. Dir-te que és un autèntic plaer per a nosaltres que confies per a publicar un llibre, que
vingues així, t'enfrontes al nostre Chester, a la nostra entrevista, desitjar-te tota la sort del món i el millor en els pròxims projectes que m'emprengues i ojalà d'ací 10 anys puguem tornar a estar així celebrant el 20 aniversari. Te deixo un minutet per si vols despedir-te del nostre públic. Però mirant a on ahir, a la càmera que tenim allí. Bé, despedir-me del públic. A veure, és difícil, realment jo m'he trobat moltes voltes a soles o en una visió que tinc que contrapondre el meu benestar personal o la meva tranquil·litat a les obligacions valencianistes. A mi m'agradaria que, independentment de les crítiques que se puguen fer, no ja per la meva persona, sinó tot el que fem dins del valencianisme, vegeu que hi ha persones que tenen uns ideals, que fan les coses perquè creuen en elles, les podran fer bé, les podran fer malament, però hi ha que veure sempre aquest costat bo. Les crítiques sempre són bones, sempre que se facin de manera constructiva perquè ajuden a millorar, però doneu-se compte que tot el que fem no ho fem ni per un benefici econòmic ni per un benefici personal, ho fem perquè creguem en València, en la seva llengua i en la seva identitat. Així que a continuar tots. Magnífic. Moltes gràcies, Òscar. A vosaltres.